El simposi ha rebut 18 comunicacions. Ahir el company Jordi Fernández Quadrenc va llegir-ne un resum d'una part i ara relatarem la resta. La primera comunicació és d'Armand Sanmamet, de la Fundació d'Estudis Històrics de Catalunya, i porta per títol «No montaba tanto Isabel como Fernando», un capítol de la construcció del mite d'Isabel la Catòlica durant el segle XIX. Durant molt de temps, la figura de Ferran II de Catalunya i Aragó, com a figura històrica i personalitat política, va destacar per damunt de la seva esposa Isabel. Com destaca l'autor, Ferran disposava de territoris a la Mediterrània, mentre que Isabel detentava només els territoris peninsulars de Castella. Fins a 1820, en les recerques dels historiadors, la dimensió històrica d'Isabel havia estat poc destacada. El canvi de paradigma i la revalorització d'Isabel I es produeix quan cal afirmar l'hegemonia castellana arran de la pèrdua de les darreres colònies americanes. Cal afegir també el paper dels historiadors catalans per blasmar la figura de Ferran com a introductor dels interessos castellans en els seus regnes. Originàriament, el lema heràldic dels Reis Catòlics no obeïa a un projecte d'unitat política, sinó a una necessitat conjuntural, partint de dos regnes amb estructures constitucionals molt diferents. L'autor conclou que la transformació del lema «tanto monta» a «tanto monta, monta tanto Isabel como Fernando» seria un capítol significatiu d'una operació a més gran escala de manipulació de la història dels regnes de la península. La següent comunicació de Ramon Piqué Huerta i Pere Castellanos Lecha porta com a títol «La repressió contra el moviment independentista català 1974-2014. Anàlisi dels fets i conseqüències polítiques». Aquesta comunicació analitza el concepte de repressió i les diferents formes que ha adoptat l'Estat espanyol en contra de l'exercici dels drets democràtics. Planteja dues hipòtesis principals. Fins on la lluita antirepressiva ha influït en la consciència independentista de la societat catalana i si l'orientació de la lluita independentista en les mobilitzacions antirepressives han tingut una influència política. La següent és de Francesc Canosa i Ferran, de la Facultat de Comunicació de la Universitat Ramon Llull, i el títol és «La batalla per la realitat, la lluita per uns mitjans audiovisuals catalans durant la Segona República». L'abril de 1931 comença el somni per fer real la necessitat que Catalunya tingui un sistema i uns mitjans audiovisuals propis. Aquest projecte es concretava d'una banda en la voluntat d'organitzar una indústria cinematogràfica catalana i de l'altra en les competències en matèria de radiodifusió que impulsava l'Associació Nacional de Radiodifusió, competències que s'havien de concretar en els debats sobre el futur Estatut d'Autonomia de Catalunya. Tot plegat va donar un resultat no del tot favorable als interessos catalans. Cal tenir en compte també la voluntat de començar a constituir una emissora de televisió que impulsà Pau Abad des de la Ràdio Associació de Catalunya. L'aportació d'aquesta comunicació conclou que en els debats que van tenir lloc a les Corts de la República sobre la Llei de Radiodifusió Nacional i les competències de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. La següent és de Josep Maria Grau i Pujol del Centre d'Estudis de la Conca de Barberà. El títol és «La defensa de mossèn Ramon Muntanyola davant de Benjamín de Arriba i Castro, arcabisbe de Tarragona, per a l'edició de la revista Ressò de l'any 1952». Josep Maria Grau qualifica mossèn Muntanyola d'exemple de resistència dels preveres de base a seguir les consignes oficials dels guanyadors i la lluita per mantenir els signes d'identitat de Catalunya, la qual cosa pressuposa l'existència d'una església de base i una de nacional catòlica. Mossèn Muntanyola va voler impulsar dues publicacions en català, La veu de la parròquia, del 1947 a 1950, i Ressò. Pel que fa a la primera, l'arcabisbat, per evitar la seva difusió, va impulsar un full diocesà que tenia el castellà com a llengua vehicular.
Un altre projecte va ser la revista Ressò com a revista cultural d'inspiració catòlica clausurada per l'autoritat governativa l'any 1952 i l'autor n'adjunta un apèndix documental. La següent és de Miquel Àngel Velasco de la Universitat de Barcelona i el títol és Manuel Serra i Moret, Federació o Confederació. L'autor desenvolupa a partir dels seus textos, situats als anys 1940 i 1950, la concepció del socialisme i la diferència entre nació i estat. La comunicació vol respondre les següents preguntes. Com s'articulen democràcia, socialisme i nació en la seva proposta d'estat? Quina fórmula política s'ha d'aplicar a Catalunya com a nació? Ha de continuar lligada a Espanya? Ha de proclamar la seva independència o pot arribar a una entesa amb Espanya com a ens supranacional? La següent és de Carme Grandes i Sagarra, de la Societat Catalana d'Estudis Històrics, filial de l'Institut d'Estudis Catalans, i el títol és L'art en l'espai urbà, mirall d'una història canviant. Del resum facilitat per l'autora reproduïm. Els resultats dels esdeveniments històrics s'han traduït en l'espai urbà amb diferents intervencions, des dels més elementals canvis en els nomenclàtors de les vies públiques fins a la creació o modificació del paisatge urbà. La presència de l'art en l'espai públic és un mirall fidedigne dels fets històrics i voluntats polítiques. La seva utilització política reflexa programaris conceptuals que s'imposen amb la finalitat d'eliminar de la memòria col·lectiva aquells monuments carregats de lectures significades i significatives d'una història vençuda. A través de l'anàlisi d'alguns monuments i indrets, la comunicació planteja com, mitjançant la manipulació de la càrrega propagandística de les obres d'art públic, es transforma l'espai urbà conferint-li noves interpretacions, despullant-lo de la seva identitat catalana, tot creant una nova història. I l'última comunicació és de Gaspar Feliu, de l'Institut d'Estudis Catalans, i el títol és La distribució espacial del primer cadastre. Aquesta comunicació assenyala que el cadastre representa una major càrrega tributària i l'oportunitat d'experimentar un nou sistema fiscal que no substitueix el règim impositiu anterior. El cadastre, segons l'especialista, segons Gaspar Feliu, tenia un caràcter exorbitant per al país, amb una quantitat que va resultar impagable. Les comarques que van suportar una càrrega fiscal més gran foren les terres situades en el mar territorial de la Segarra i l'Urgell i els pobles de l'entorn de Banyoles. La comunicació conclou posant com a exemple que el cost del nou impost representa com si cada família de quatre persones pagués el pa d'un convidat no desitjat.